El jutjat d'instrucció número 5 de Múrcia ha dictat presó provisional sense fiança pel detingut per la mort d'un treballador del club de tir Granollers a Canovelles. Aquest és el darrer capítol d'una situació que va desencadenar-se aquest dissabte a 8:15 del vespre al club de tir de precisió Granollers, ubicat al veïnat de Vallulla, a Canovelles. Aleshores, un dels usuaris del club va disparar 5 cops un treballador. La víctima era un veí de Granollers de 49 anys. Sorprendido, porque era un tío, Jordi tendría alrededor de los 50 años, y era una persona que se llevaba bien con todo el mundo. Es el encargado de que te suministran la munición, te prestan las armas, es el, también él se encarga también sobre todo de que se respeten las normas. Després del crim, el presumpte assassí va amenaçar primer una dona perquè el portés amb el seu vehicle de Canovelles fins a Barcelona. Un cop allà va repetir la maniobra i va segrestar dues noies a la zona de Pedralbes. Les va forçar a conduir tota la nit per fer 600 quilòmetres fins a la ciutat de Múrcia. Anava armat amb una pistola i un revòlver carregats de munició que se sospita que s'havien dut del club. La norma dice que en el cargador se lo puede llevar máximo 5 balas. Aunque... Bueno, al cargador se puede caber 9 balas, 17, más la recámara, y si llevaba, y si pego 5 tiros debía sacar todas las 5 que están permitidas poner para tirar. Quan va arribar a la ciutat de Múrcia el diumenge, va deixar marxar les dues dones, que van avisar la Policia Nacional. Va ser aquesta trucada la que va alertar els agents, que el van localitzar a l'estació del Carmen, on tenia la intenció d'agafar un tren per continuar l'escapada. 12 hores després del tiroteig al club de tir, l'autor encara duia les armes i es va resistir a la detenció. Segons ha pogut saber BOTV, el detingut era veí de les Franqueses, vinculat a diferents clubs d'handbol de la comarca i havia rebut formació militar. Aquest matí ha estat traslladat en un cotxe patrulla des de la prefectura de policia fins a la ciutat de la justícia de Múrcia, on el jutge ha dictat la presó provisional. Se li imputen els delictes d'homicidi o assassinat, dues detencions il·legals, tinença il·lícita d'armes i un delicte de resistència o atemptat en connexió amb delictes lleus de lesions. La causa quedarà ara en mans del jutjat d'instrucció número 2 de Granollers.